basoan antxe bizi dira, solas eta jirabiran. Gure janari potxoki garriak jaten, eta etengabe abesten. Garrapa ditut potxokiak! Garrapatuko zaituzte bai horixe! Egiten azken gauza baldin bada ere! Inork ez du ankituko gure herrizka, eta lasai bizi gara. Gure janari potxoki garriak jaten, gu gauta eguna beste. Potxokiak. Us heu cansat gaire avui, barrufets? Com t'ho diria, inventor? Barrufaines, estic barrufat! Quin tip de barrufat que ens hem fet! No suporto cansar-me tant. Ei, i què se n'ha fet, el gandul? Ens havia d'ajudar a mi i al rondinaire a collir els camps del barrufet pagès. Oh, em cridaves, forçut? No suporto el gandul. M'he estat hores per omplir de barrufegers aquest carretó. Hi ha d'haver una manera millor per collir el menjar. Una manera més ràpida. Una manera més fàcil. Sí, tant de bo que la sabéssim. Una manera millor, més ràpida, més fàcil. Companys barrufets, he construït una màquina per ajudar-vos als camps. L'he batejada com la màquina collidora barrufamàtica. I com barrufa, inventor? Ara us ho ensenyo, gran barrufet. Un barrufet tenia una granja, i a barrufet, i a la granja hi havia barrufoines. Ho veieu, gran barrufet? Ho pot collir tot, les coses del camp i els barrufegers. Trobo que està molt ben barrufat, inventor. I t'ho porta tot directament a casa perquè ho cuinis. Inventor, em penso que la teva nova màquina tindrà molt d'èxit. Vinga, barrufeu una via, barrufa un dia, barrufeta. D'aquí no res tornarem a tenir la màquina aquí. Ja va, llaminer, ja va. Barrufa, forçut, barrufa, barrufa. Calma, barrufo tant com puc, llaminer. No suporto gens barrufar tan de pressa. Ostres, no! Ja és aquí! Hola, barrufets. Va tot bé amb la màquina collidora? Massa barrufacanyat, inventor. No suporto les màquines. Inventor, hi ha barrufets que volem dormir a aquesta hora. Perdoneu, gran barrufet. Miraré de no fer soroll. Sisplau. Perdoneu, gran barrufet. Què veureu? Gràcies, músic. Companys barrufets, ara us ensenyaré el meu últim i més revolucionari invent. És barrufa fantàstic. És una barrufada. És molt barrufató. És barrufa fabulós. Mira! I què és? És una collidora i preparadora de menjar barrufamàtica. Esclar que és una collidora i preparadora barrufamàtica. Què us pensàveu que era? De seguida ho he vist. M'he dit a mi mateix, ulleres, vet aquí una collidora. Què hi puc fer si sóc tan espavilat? I ara mireu tots.
Inventor, en tots els meus anys no havia barrufat mai res com això. Gràcies, gran barrufet. No haurem de tornar a treballar per tenir el menjar a taula. No hi ha manera, això queda molt malament. Ei, presumit, què els passa a aquests pastissos? És menjar amb el barrufat? El color del recobriment no lliga amb el color tan barrufador de la meva pell. Espero alguna cosa més lila. Llaminer, per què ho mossegues i ho llences? Amb tanta cosa no sé què menjar. Però no ho hauries de llençar. Perquè hi ha molt de menjar. Però no està... Auxili! Auxili! Vinga, feu alguna cosa! Jo et salvaré, Ullet! Quina màquina més divertida! Què carai barrufa aquí? Ostres, esteu bé tots, barrufets? Esclar que estem tots bé, però tot gràcies a mi. Encara bo que he conservat la calma mentre us posàveu histèrics. Sabeu, això és el que el gran barrufet admira més de mi. Sempre diu que sóc un... líder nat. Valga'm Déu, quan menjar llençat. Au, no siguis barrufequisquetes, inventor. Tenim menjar de sobres, ha sigut molt divertit. Ha sigut molt barrufador, eh? No oblidaré mai la cara que ha fet l'Ulleres. Els meus barrufets sembla que agafen costums poc recomanables. No queda res als camps, barrufet pagès? Res de res, inventor. I hauran de passar uns quants mesos més fins que tinguem una altra collita. Aquesta màquina teva em fa molta via. Has dit uns quants mesos? Vaig a mirar les mates de barrufagers. La mare del barrufet! No queda cap barrufager, tampoc. Llaminer, Llaminer, Llaminer! Quant de menjar tens guardat? Llaminer, no has guardat res. No, però espero una altra entrega en qualsevol moment. Guarda el que puguis! Ens quedem sense menjar! Ui, no, massa rosa. Ostres, aquest color tampoc lliga. Presumit, presumit! Només et queda això de menjar? Sí, però he encarregat alguna cosa en un to més pujat. Guarda tot el que puguis. Pràcticament no ens queda menjar. Que absurd! Riuria si no em fes sortir arrugues a la cara. Va, pica fort! Ja és meva, ja és meva! Però es pot saber què feu, barrufets? És un joc nou que acabo de barrufar, inventor. El Picateca. Hi vols jugar? El Picateca? Que us heu begut l'enteniment? No podem llençar el menjar. Ei, barrufa del mig, inventor, que estem jugant! Però heu de parar. Ens estem quedant sense menjar. Hi ha molt menjar. No siguis tan patidor, inventor. No suporto el menjar. Sí, amb això ja barrufarem. Gran barrufet! Gran barrufet! Sí? Què vols, inventor? Heu de parlar amb els altres, gran barrufet. No em volen escoltar. No queda menjar. Però i el menjar de la teva acollidora i preparadora barrufamàtica? L'han fet tot malbé i ja no queden barrufagers. El magatzem és buit i el barrufet pagès diu que trigarem mesos a tenir una altra collita. Vaja, estic segur que et barrufes per no res, inventor. I ara deixa'm tornar a la feina. Però, gran barrufet, Ara no. Ja en parlarem després, inventor. Puntual com sempre. Ei, on és el meu menjar? Ei, on són els meus ous? Ja ve la màquina del menjar. Ja se'n va la màquina del menjar. Oh, espera't, els meus barrufagers! On vas? Torna aquí! T'has descuidat de deixar-me menjar! Tinc gana! Què barrufa, doncs? Avui no he rebut res. I jo tampoc. Què ha passat?
Vine amb mi, poca traça. Ja sé què farem. Ostres, ulleres, l'inventor potser té raó. Potser no, que no queda menjar. No. Són excuses, poca traça, perquè la seva collidora, com es barrufi, no barrufa bé. El que necessita és un geni de la mecànica com jo per arreglar-la. Vejam, això no deu estar pas bé. Potser hauries d'esperar que vingués l'inventor. No siguis ruc, poca traça. Sé exactament què em fa... Oh. Em sembla que val més que barrufem el camp, ulleres. Poca traça, em deixes parat. No vols que et doni la meva opinió de què hauríem de fer? Doncs sí, esclar, ulleres. Què et sembla que hauríem de fer? Crec que hauríem de barrufar el camp. Ai! Ulleres, així has sigut tu el que has destrossat la meva preparadora de menjar. No, jo només mirava d'arreglar-la. Un barrufegert! Només queda això de menjar? Com poden menjar d'això 100 barrufets? Repartim-lo. Potser l'hauria de guardar algun barrufet perquè no es barrufés malbé. Ja ho faig jo. Jo l'he barrufat primer! No, Ostres, no! La màquina treu fum! La meva màquina! Correu, barrufets, correu! Tota la meva feina en Norris. Jo us puc ajudar. Gran barrufet. Però què podeu fer, vos? Veniu, barrufets meus. Gran barrufet, per què no m'ho heu dit que teníeu tot aquest menjar? Ens podria durar setmanes. Volia que els altres aprenguessin la lliçó inventor i espero que l'hàgiu après. Sí, gran barrufet! I la pròxima vegada que l'inventor construeixi una màquina tan barrufadora, la fareu servir, espero, amb més seny. D'acord, gran barrufet! Molt bé, barrufets meus, molt bé. Doncs, a menjar! Ai, m'encanten els barrufantems i els barrufalliris i les barrufavioles de bosc. Oh! Què és això? Quin ratolinet tan bufó! Espera't! Torna, no et faré res! Ai, mare, estàs malaltó! No et preocupis, ratolinet, jo estaré per tu. Ja veuràs com el gran barrufet et curarà de seguida. Ostres, barrufeta, aquest noi no fa gaire bona cara. El gran barrufet el posarà a to. Poca traça, me'l pots anar a buscar? Esclar, barrufeta. Gran barrufet, he trobat aquest ratolinet pioc. El podeu ajudar? Miraré a veure què hi puc fer, barrufeta. No sé què té el nostre amiguet, però li prepararé un caldo d'herbes que almenys no li farà cap mal. Gràcies, gran barrufet. Pren-te més caldo del gran barrufet, ratolinet. Ja veuràs que me't poses bonet. Què li darem al ratolinet? Què li darem que li sàpiga bo? Ai, estic morta. Ostres, ja et trobes bé! Fas uns sorollets tan divertits, em sembla que et diré xisclets. Va, xisclets, busca! Ai, xisclets, ets un sol. Deu estar afamat. Té xisclets. Té
Xisclets, agafa'n un. Barrufet Drapaire, aquests barrufegers són podrits. Una mica pessadets, és com m'agraden. Barrufet Drapaire, ets tan desastre. Anem, Xisclets. Fulles de blanquiella, escorça de sassafràs o potser de roure. Feia molt de temps que no barrufava aquest elixir. Deu ser escorça de roure. Gran Barrufet! Gran Barrufet! Ah, Barrufeta, veig que el teu amiguet ja es troba bé. Més eixerit que un pèsol gràcies al caldo. Em sembla que han sigut més les teves atencions i el teu amor el que li ha tornat la salut. Ja té nom el ratolinet? Ja li dic Xisclets. Ai, Gran Barrufet, que me'l puc quedar per sempre. Doncs això ho hauria de decidir ell. Primer, dóna-li l'oportunitat de tornar al bosc. Potser hi té la seva família allà. Doncs sí que teniu raó, Gran Barrufet. Ara ja et trobes bé, Xisclets. Pots tornar a casa si tu vols. Adéu, Xisclets! No suporto els comiats. No estiguis trista, Barrufeta. En Xisclets deu tenir una casa molt maca en aquest bosc. Ja em passarà. Ai, Xisclets! Has tornat! Gran Barrufet! Gran Barrufet, en Xisclets es vol quedar amb mi? Doncs ara sí que tindràs el teu animalet, Barrufeta. La, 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 la. Hola, Barrufeta. Què et sembla? He fet una caseta per en Xisclets. Ah, inventor, és molt maca. He fet aquestes magdalenes per en Xisclets. Gràcies, llaminer. He portat en Xisclets una selecció de la meva millor porqueria, Barrufeta. Gràcies, Drapaire. Deixa-ho allà. Allà baix. Un tros de molsa moscada, una fulla de blanquiella i, en últim lloc, escorça de roure. Ah, funciona! Ara deixaré barrufar aquest elixir fins demà al matí. Xisclets, què passa? Ai, ara barrufa pla al laboratori del Gran Barrufet. Gran Barrufet, Gran Barrufet! Barrufeta, què et passa? Ai, Gran Barrufet, s'ha calat foc al laboratori. Oh! De pressa, feu sonar l'alarma! Foc! Foc al laboratori del Gran Barrufet! Foc! Un foc! Quedarà tot fet una porqueria! On és la porqueria? Porta la mànega! Vinga, poca traça! Sí, ja va, forçut. Deixa'm-ho fer a mi, poca traça. Els meus llibres de fórmules no s'han cremat i cap Barrufet no ha pres mal. Gràcies a tu, Barrufeta. No, Gran Barrufet. Gràcies a en Xisclets. Ell és l'heroi. Oh, i tant que sí. Xisclets! Xisclets! Ai, Gran Barrufet! Gran Barrufet! Gran Barrufet! Barrufeta, què et passa? Veniu de pressa, és en Xisclets! Ei, què li barrufa en Xisclets? Està malalt! Mireu, no es desperta, Gran Barrufet! Em sap greu, Barrufeta, però en Xisclets és mort. Mort? No! No pot ser, Gran Barrufet, no! Sisplau, Xisclets, desperta't, sisplau! No suporto la tristor! Em sap greu, Barrufeta.
I ara dediquem un minut de silenci al nostre difunt amic, en Xisclets. Ai, gran Barrufet, no hi ha dret. A vegades costa d'acceptar, Barrufeta, però aquesta és la llei de la natura. La mort acaba arribant a totes les coses vives. Cada flor, cada insecte, cada ésser viu ha de morir. La mort forma part de la vida. Tant més això! La vida és terrible! No tornaré a estimar ningú mai més! Ostres, gran Barrufet, està molt trasbalsada. La Barrufeta es posarà bé, forçut. Necessita estar un temps sola amb la seva pena. Barrufa molt bona olor, llaminer. Oi que sí, gran Barrufet? Espero que li agradi a la Barrufeta. Fa 2 dies que no menja res de res. Hauríem de mirar a veure què fa. Barrufeta, has de menjar alguna cosa. T'he fet un esmorzar per barrufar-se'n els dits. Potser que hi parli una mica, a veure si la barrufo. Barrufeta, has de provar de menjar una... Barrufets, tinc una mala notícia. La Barrufeta se n'ha anat. Ha deixat aquesta nota i volia que l'escoltéssiu tots. Ja no puc viure més temps al poble ara que en Xisclets és mort. Em fa por que algun dia algun de vosaltres mori i no podria suportar perdre un altre amic. Per tant, quan trobeu aquesta nota ja seré lluny, molt lluny. Em sembla, Barrufets, que la nostra Barrufeta intenta fugir de la vida. L'hem de buscar i portar-la a casa. Doncs què esperem? Barrufem per feina! Aquestes són les petjades de la Barrufeta, gran Barrufet. Van cap allà dalt. Quin va barrufar? És la muntanya de les boires. Ai, tinc tanta fred i sóc tan desgraciada. Xisclets! No, no és en Xisclets. En Xisclets és mort. Que bonic! Tant és. No vull tenir més amics. Només porten decepcions. Ostres, no! Aquest pobre esquirolet! Fuig, falcó! Deixa en pau l'esquirolet! Em sents? L'he fet enrabiar! Auxili! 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 Què passa, explorador? M'ha semblat sentir algú demanant auxili. Ai, no! Auxili! Sisplau! Aguanta, Barrufeta! Explorador! Au, va, tots! Estireu! Estireu! Encara bo que t'hem barrufat a temps, Barrufeta. Ai, gràcies! Us estimo molt. I estic molt contenta de tornar a ser amb vosaltres. I nosaltres t'estimem a tu, Barrufeta. Encara et trobo a faltar, Xisclets, i sempre et recordaré. Però he de continuar vivint. Mira, et porto un regal de benvinguda, Barrufeta. Gràcies, bromista. No! Permetem, Barrufeta. Un ratolí petit. És preciós, gràcies. Moltes gràcies a tots. Ara sí que us tinc, xitxarelos de color blau. Corre, poca traça, corre! Aquesta vegada no us escapareu, barrufets. Compte amb l'arrel! Auxili! M'ha enxampat, auxili! Deixa'm anar! Auxili! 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 Silenci! M'agraden els àpats tranquils. Àpats? Ostres, no! Ajut! Auxili! Ajuda'm, inventor! Déu meu, no puc mirar! Ajuda'm! Soc massa jove per barrufar!
primera mossegada sempre és la millor. Per aquí, poca traça, barrufa't! Caram, inventor, m'ha salvat la vida. I et prometo que et tornaré aquest favor. Tant li fa, poca traça. Qualsevol barrufet ho barrufaria per un altre. I ens barrufarem demà. Doncs jo li vull tornar el favor igualment. És el mínim que puc fer. Poca traça, què fas, No et moguis, et porto l'esmorzar al llit. És el mínim que puc fer. No, vinga, no cal que et molestis, de debò. No és cap molèstia, inventor. Tu descansa i jo ho faré tot. L'esmorzar ja està servit. Vaja, gràcies, poca traça. Espera't. Primer el tovalló. Vet-te'l aquí. Ja n'hi ha prou, poca traça. La veritat és que no tinc gaire gana per esmorzar. Perfecte, perquè t'estic preparant un dinar de campionat. No, és que no tinc temps per dinar jo. Al taller hi ha molta feina. Molta feina? Vinga, doncs, t'ajudaré. És el mínim que puc fer. Per on vols que comenci? Saps què? Mira com treballo. Molt bé. Ei, poca traça, no em podries mirar des d'allà? Esclar que sí. Ja sé què pots fer. Porta'm els cargols, vinga. De seguida! Li he de portar cargols, li he de portar cargols, li he de portar cargols, la. Els cargols. Què ha passat? No ho sé, inventor, però he pogut agafar tots els cargols que m'has demanat a temps. Molt bé, poca traça. Poleix aquest tauló mentre jo vaig fent un espantaocells nou pel barrufet pagès. Això tindrà entretingut una estona. Inventor, encara no n'hi ha prou? Tu poleix. Encara no n'hi ha prou? Tu continua. Inventor! Continua. Inventor, encara no n'hi ha prou? Tu continua. Poca traça, què ha passat? On ets, Sóc aquí, inventor! Em sembla que ara sí que n'hi ha prou! Pagès, aquí tens un espantaocells nou d'energia eòlica. Jo l'he ajudat a fer-lo, pagès. Tens una pedra molt grossa sota de la roda. La trauré en un moment. Poca traça, no facis! No costa gens. És el mínim que puc fer. L'hem d'aturar. Va tot dret cap al poble. Compte, que ve l'espantaocells! Que ve l'espantaocells! No suporto els espantaocells que venen. Vinga, barrufem aquesta cosa. Sí! Ja el tinc! Jo també. Voleu dir que no en tenen vosaltres? No suporto els uf. Quin espantaocells més bo, inventor! No hi ha ni un ocell a la vista. Escolta'm, què més et puc ajudar? En res més, res. No vull que m'ajudis més. Però tu em vas salvar la vida i... Ho hauria fet per qualsevol barrufet. Matem-ho aquí, entesos? Està bé. Molt bé. Ostres! Poca traça! Què necessites? Més cargols? Que poleixi més? Per què no vas al bosc a fer una mica de llenya, I tant! És el mínim que puc fer. No me'n desempallegaré mai més. Només hi ha un barrufet prou intel·ligent per solucionar aquest problema i no ferir els seus sentiments. Gràcies per aquesta presentació tan barrufeta. Entenc que el problema és un conflicte de... Volia dir el gran barrufet. El que farem, barrufets, és muntar una situació en què sembli que l'inventor corre molt perill. L'inventor demanarà ajuda i deixarem que el poca traça el salvi.
Precisament era el mateix que havia pensat jo. El que hem de fer ara és anar al final del... Els genis com jo no són mai apreciats en vida. Ja està tot a punt, inventor. Vinga, Barrufeta, provem-ho. Rutlla de primera. Ja està tot a punt. Vinga, crida el pocatraça. Faig llenya per l'inventor, faig llenya per l'inventor. Auxili, auxili, auxili. És l'inventor, no pateixis, que ara vinc! Auxili, auxili, auxili. Ja ve. Que s'ha equivocat de camí. No, ara ve. No, ara recorre. Un moment, que ja torna. Auxili, auxili, auxili. Què passa? On és l'inventor? Allà, ha quedat atrapat sota un tronc gegant. Ai! No pateixis, amic meu, que et trauré d'aquí en una barrufada. Que bé. La corda. Vinga, algú hauria d'estirar aquesta corda. Sí, algun barrufet fort com el pocatraça l'hauria d'estirar. La corda? Ah, la corda! Aquesta no! Pocatraça, espera't! Vigila, pocatraça. Gràcies, inventor, m'has tornat a salvar la vida. I ara t'he de fer el doble de favors. Oh! Espero que funcioni això, gran barrufet. Ja ve, inventor. Auxili, auxili, auxili! No me deixis, inventor, sóc aquí! Uf, si mai hagués après a nedar. Pots agafar aquesta barca? Això mateix, la barca! Si hagués après a remar... És molt fàcil, t'ajudarem. Ja vinc, inventor, tu aguanta! No ets res. En una barrufada sóc aquí! No tant de pressa, pocatraça. Afluixa! De pressa, agafa la corda. Auxili! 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 Agafa't ben fort, pocatraça, i munta com si t'hi anés la vida, perquè t'hi va! Visca! Inventor, m'has tornat a salvar la vida. És com un somni per mi. Oh, més aviat com un malson. He trobat la manera perfecta perquè el pocatraça quedi en paus amb l'inventor. Un monstre fals capturarà l'inventor i l'únic que ha de fer el pocatraça és espantar-lo. Sí, un monstre fals. Podem fer servir l'espantaocells. Una idea boníssima, gran barrufet. Ui, quina poca fa. Sí, això segur que ha de barrufar de meravella. Veig que l'eix necessita un altre cop. Agafaré una pedra per fer-lo entrar. Bufa, i arriba el monstre! I mira que n'és de lleig. Psst, barrufets! Alerta, l'inventor us espera allà! Un monstre magnífic, gran barrufet. Una barrufada de primera. No suporto els monstres. No suporto res, tampoc. Han fet una feina barrufa fantàstica amb l'espantaocells. Molt ben fet, barrufets. Auxili, pocatraça, salva'm! Sembleu un monstre de debò i tot. Ui, no exagereu, vinga. És la idea més barrufeta que ha tingut mai el gran barrufet. Ei, barrufets, porteu això aquí. Aviam, un moment. Això no és molsa. I no és cap espantaocells, això. És un monstre de debò. Auxili, auxili, auxili! Gran barrufet, un monstre de debò ha capturat l'inventor. Ei, tu, tros de talòs! Deixa anar l'inventor! Sí, i barrufa-la ara mateix, perquè el gran barrufet no permetrà. Auxili, auxili! No pateixis, inventor, que ara vinc, jo et salvaré! Que bé, espantaocells!
Ostres, Pocatraça, m'ha salvat la vida. Caram! Ara ja estem en paus, no et sembla? Ja ho crec que sí, i estic orgullós de vosaltres dos. No, gran barrufet. Ara l'inventor deu un favor al Pocatraça, perquè quan el Pocatraça ha salvat l'inventor no devia cap favor al Pocatraça, sinó que... Tal com ha dit el gran barrufet, ara tots estem en pau. Una gota d'això, un pols d'allò, una miqueta d'això altre, i ara tot ben xarbotat. Ho he fet! Ho he fet! Arrel, em sembla que al final ho he aconseguit. Amb una cullerada d'això n'hi hauria d'haver prou per fer desaparèixer tots els barrufets. Però primer, la prova definitiva. Quin èxit! Si puc fer això un ximplet com tu, imagina't què farem amb els barrufets tan alegres. No siguis tan rondinaire, rondinaire. Si ens divertim, farem la feina més de pressa. Ho veus? Oi que és divertit? No suporto divertir-me. Au, vinga, riu una mica. Va bé per la salut. No suporto el que va bé per la salut. Ja sé que et farà riure a tu, la carota nova que tinc. No espiguis, Ja no ens cal veure els barrufets per enxampar-los, Arrel. Una ruixada d'això i els sentirem de seguida. Preparat per riure, rondinaire? T'encantarà, això! Espera't, que encara no estic a punt! Escolta, ja n'hem trobat un, Arrel. És allà. Per què rius com un ximple si encara no m'has vist, Ara ho sabràs, perquè el barrufet fastigós. Ho veus, Arrel? No poden fer res de res. Ara ens els endurem a casa i mirarem com es moren de riure. Ha dit que ens morirem de riure! Segurament ens ofegarem! Anem cap a les cascades! No suporto les cascades! Vinga, ara barrufa ben fort, Pocatraça, i vigila el meu dit. Molt bé, ulleres. Som-hi, doncs. Ai! Caram, em sap greu, ulleres. Vigilava l'altre dit, jo. Tal com diu sempre el gran barrufet, si vols ser ben barrufit, t'has de barrufar tu mateix al llit. Ulleres, mira! Ai! Són el bromista i el rondinaire que es banyen al riu. Mira, ens fan adéu. Adéu, bromista! Adéu, rondinaire! Auxili! No ens fan adéu, s'estan negant. Vinga! Ulleres, l'heroi i el rescat. Cap avall, Pocatraça! Però, ulleres, si és... Pocatraça, no podem perdre temps. Cap avall! Molt bé. Anem directes a la cascada! Auxili! Auxili! Ara ens negarem tots! Si jo ho puc evitar, no! Estireu, barrufets, estireu! Estireu! La corda
que estiguin malalts. Escolteu, barrufets, què us ha passat? El que vol dir és engarga! Engargamel? Engargamel? No fa riure gens, això. I he de trobar una cura eficaç i ben de pressa. Us podem ajudar en res? Jo sé una manera de fer que deixin de riure, amb una cançó ben trista. Vaja, m'ho pensava. Barrufeta, potser és com el xicloc. Si els espantem, els pesarà. Bona idea, covard. Oh, dia, no ha funcionat. No, vinga. Si hi ha alguna cosa que pugui fer aturar el riure és això. Una mica de tintura de desmai, oli de ceba i una dosi doble de llàgrimes de cocodril. Aparteu-los i barrufeu la respiració! El barrufet ha funcionat, han parat de riure! Visca! Ostres! Barrufa l'olla, potser n'he fet un gra massa. Vinga, barrufets, l'antídot no funciona. Hem d'anar a buscar altres ingredients al bosc. Hem de tornar al poble amb els ingredients que hem recollit. Ens hi juguem la vida dels barrufets. Espero que el gran barrufet el descobreixi ràpid, el barrufantídot. Ja està. Enrere! Tots enrere! Respireu fort, barrufets! Vaja, estem curats! Visca! El barrufet, un núvol d'estrelles, i ve cap aquí. Barrufet sastre. Sí, gran barrufet. Ves ara mateix a buscar fil i agulla. Sí, gran barrufet. I ara tothom que vagi a buscar els seus llençols. Sí, gran barrufet! Els llençols? Caram, quin moment més estrany per fer bugada. No pateixis, poca traça. Tu fes el que diu el gran barrufet. La direcció del vent és perfecta, Rel. Aviat tot el bosc estarà cobert del núvol d'estrelles i els barrufets quedaran indefensos i moriran per culpa de les seves ridícules riallades. De pressa, barrufets, el núvol d'estrelles està a punt d'arribar. Ja està fet, gran barrufet. Però treballant a aquesta velocitat no es pot dir que estigui ben cosit. Estireu! Vinga! Estireu! Vinga! Estireu! Vinga! De pressa, gran barrufet, de pressa! Ho hem aconseguit. Ens aixoplugarem del núvol d'engargamel aquí i després m'hem pescat un bon pla per posar fi a tanta dolenteria. Ja està, ha de funcionar això. I ara seguirem el so de les rialles dels barrufets i mirarem com aquests xitxarelos blaus es tornen beneis de tant riure. Ànsia! Barrufets, esforceu-vos! Així es barrufa! No deixeu que us toqui! Estireu! Estireu! Barrufecte. I ara farem que en Gargamel vagi sota l'arbre i li abocarem aquesta bossa de núvol d'estrelles. Vinga, barrufet, som-hi! Vinga, vinga, no ho sentirà, això, en Gargamel. Vinga de tot cor, barrufets! No suporto gens el cor. Ei, què vol dir això? Fer una cosa de tot cor és una frase feta que, per si ho vols saber, significa... Molt bé, així m'agrada. Escolta, Rel, el fastigós riure dels barrufets. I de tot cor que riuem. Vinga, barrufets, pareu de riure i prepareu la bossa. Ja ve en Gargamel. Gargamela, ja ve! Això sí que és divertit! Déu meu! Us he sentit, barrufets. I
I ara us veig, a més. Rieu ara que podeu. No us semblarà gens divertit tot plegat quan us porti al meu laboratori. Tinc molts barrufets per treballar. Aviam, què faré primer? L'experiment amb oli bullent? Oli bullent! Quina escalforeta! O potser serà millor l'experiment amb aigua glaçada. Què és això? Més barrufets morts de riure? Vinga, Rael, no em vull deixar cap ni un. On sou, barrufets meus? Sóc aquí, Gargamel. Ara sóc jo que me'n riuré de tu. Vinga, amic meu. No ho facis. No hi ha dret. Ens hem pres el teu antídot, Gargamel, però te n'hem deixat una mica. Adéu-siau. Hem rigut molt, saps? Aquest antídot aturarà el meu riure infernal. I després us enxampareu. No queda gens d'antídot. I fins que n'hagi fet de nou, poden passar setmanes. Els barrufets, on s'han ficat? Han desaparegut? No ho puc suportar més. Ja en tinc prou, Rael. No vull tornar mai més a perseguir els barrufets per acabar perdent-los. D'ara endavant, els liquidaré d'un en un de seguida que els capturi. I aquesta poció m'hi ajudarà. Saps, Rael? Aviat aquest bosc serà ple de barrufets de pedra. Aviaminer vol un munt d'herbes d'aquestes per la sopa. Sí, espero que valgui la pena. N'has trobat, tu, Gandul? No, explorador. Vaig a veure si en trobo per allà. N'has trobat, Gandul? Ara n'estic buscant, Barrufeta, però és molt difícil. Escolta, Rael, ronquen. És una d'aquestes puces blaves fastigoses. Què? En Gargamel! Ets molt viu, petit barrufet. Auxili, auxili! Auxili! Ja et pots esgargamellar tant com vulguis, tros de miserable. No et servirà de res. Cuc repugnarà-hi! Agafa-la, Rael, agafa-la! On s'ha ficat? On s'ha ficat? No pot ser gaire lluny, aquest llimac blavós. Segur que el trobarem. Surt, surt, siguis on siguis. Com sents? Tros de bèstia miserable, et convertiré en sopa de farigola. Ai, ostres, no! En Gargamel! La Rael! S'han convertit en pedra! A poc, això és massa! Barrufets! Veniu de pressa! En Gargamel i la Rael s'han convertit en pedra! En pedra? Seguiu-me i ho veureu! Vinga, poca traça, anem, afanya't!
Vinga, poca traça, no és el moment de fer el préssec. En Gargamel s'ha convertit en pedra! En Gargamel s'ha convertit en pedra! No hi veig la gràcia, jo, en tot això. En Gargamel s'ha convertit en pedra! Què passa aquí? Hi aniré a donar un cop d'ull. No m'ho puc creure, tot això. Això sí que té gràcia. És la imatge més barrofantàstica que he vist mai. Bé, la segona més barrofantàstica. L'últim que arribi dalt de tot del pic Gargamel és un barrufet ximple. Has tingut sort que t'hagi passat això, Gargamel, perquè et volia fer el clàssic 1, 2, som-hi, 1, 2... Oi! Una bona lliçó, forçut, esplèndida! La, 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 la. Com va, pintor? Ça va magnifique! Serà la meva obra mestra, segur! Obra mestra? Sisplau, barrufets. Sisplau. Sisplau! Hola, gran barrufet! En Gargamel ens ha volgut convertir en pedra, però no li hem I deixat. s'ha tirat la poció per sobre! Quines ganes de no jugar que més en Sisplau, barrufeu un moment, barrufets. En Gargamel s'ho ha fet ell, això? Ell sol? Sí. Veniu a mi, barrufets. On anem, gran barrufet? A casa d'en Gargamel. A casa d'en Gargamel? A buscar l'antídot. A buscar l'antídot! Per què, gran barrufet? Però és que en Gargamel ens vol destruir. Mireu, barrufets, si no ajudem en Gargamel i la Rael com sigui, és que no som pas millors que ells. Aquesta és la fórmula que farà que en Gargamel torni a ser com abans, un dolent i un podrit. Però falta un tros de la pàgina. Hi ha un ingredient que no sabem. Vaja, això vol dir que no hi podem fer res, gran barrufet. Un moment. Ens hem de portar com barrufets honorables. Però, gran barrufet, en Gargamel i la Rael són els nostres enemics. Explorador, no ens els hem d'estimar, però sí que els hem de salvar. Algun dia ho entendreu. Vinga, som-hi, barrufets. Potser podrem trobar l'ingredient que falta en un dels meus llibres. Porto els llibres que quedaven a la biblioteca, gran barrufet. Posa'ls aquí, poca traça. Perdó, em sap greu, gran barrufet. Mira d'anar amb més de compte, ho sents, poca traça? Sí, gran barrufet. Espero que l'antídot surti en algun d'aquests llibres. Què pintes, pintor? És la meva obra d'art més important, inventor. Aviam... No veig res, jo. És que estic deprimit perquè el gran barrufet vol salvar en Gargamel. No em ve la inspiració. Inspiració? És terrible, és barrufadament terrible! Ei, bromista, això no fa gràcia? I ja no fa gràcia res. Em pensava que finalment ens havíem desempallegat d'en Gargamel, però resulta que el gran barrufet el vol fer tornar! No pateixis, bromista, tinc una bona idea. L'inventor està fent una imitació d'en Gargamel. I per què la volem? Estic content que no hi sigui en Gargamel. Això recordarà al gran barrufet tots els maldecaps que en Gargamel ens donava a tots nosaltres. Sí, i llavors segurament deixarà estar això de l'antídot. Perfecte, i s'haurà acabat en Gargamel. Vinga, explorador, no siguis tan dolent. Ara em fa llàstima en Gargamel, encara que fos malvat i dolent. De debò, digue'm una cosa bona d'en Gargamel. Doncs era... no ho sé ara. Ho veus? Era un miserable integral. Ja està enllestit. Ah, barrufets fastigosos, miserables, repugnants. Us agafaré encara que sigui l'últim que faci. No, deixa'ns estar, bruixot malvat. Us agafaré, no us escapareu. Ai! Vaja, hi ha alguna cosa que no duia.
Atura l'inventor, vinga, apaga'l! No puc, se n'han callat els controls. Ja la tinc. La fórmula amb l'ingredient que faltava. Espero que el gran Barrufet trobi una cura pel Gargamel de debò ben aviat. No seria tan perillós. Potser tens raó, bromista. He trobat l'ingredient que faltava per l'antídot d'en Gargamel. L'herba raríssima Revivus animatius que només es troba als penya-segats que hi ha al final del bosc. Mentre vosaltres barrufeu aquest desastre, l'explorador me'n pot anar a buscar. M'estimaria més quedar-me a ajudar els altres, gran Barrufet. Explorador, fes el favor d'anar-me a buscar l'herba. Sí, gran Barrufet. És barrufadament ridícul, això. Ajuda en Gargamel després de totes les maleses que ens ha fet. Finalment, ja tinc l'herba! Això tornarà a la vida en Gargamel i l'arrel, i segurament me'n penediré tota la vida. Auxili! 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 És molt tard, gran Barrufet, però l'explorador es coneix el bosc molt bé. Tens raó, inventor, però estic amoïnat. És una tempesta horrorosa. Val més que l'anem a buscar. Auxili! Si no barrufo d'aquí aviat agafaré una barrufonia. Barrufem amunt. Ja gairebé som dalt del penya-segat. Estic molt cansat. Sembla el final de l'explorador. Enyoraré molt els barrufets. Qui hi ha? Explorador, ets tu? Gran Barrufet! Ah, gràcies al Barrufet! Mai no us ho podré agrair prou, amics meus. No solament m'heu rescatat, sinó que m'heu ensenyat que la vida és preciosa. Fins i tot la d'en Gargamel. Teniu, gran Barrufet, l'herba que us cal per acabar de fer l'antídot. Molt bé, explorador, molt bé. Ara podem tornar a la vida, l'arrel i en Gargamel. Són allí, plomes! Volen picat! Bomba va! Vejam, on és el rel? On és aquest Barrufet miserable? La meva poció magnífica, malvada, cruel, maligna, com ho han fet? Els odio tots els poros blancs dels seus cossos petits, blaus i podrits. Són la cosa més insofrible, més fastigosa, més monstruosa, més... Bé, gran Barrufet, sembla que les coses ja tornen a ser com sempre. Sí, explorador, em sembla que tot torna a estar al seu lloc.